Bon dia, estels. Bueno, ara ja estem a la sisena setmana i, bueno, a poc, cada dia que passa, ja sabeu, és un dia menys, us vull enviar des d'aquí molt d'ànims i anem a continuar amb les classes de ioga i avui farem una sessió especial, farem una pràctica de Surya Namaskar. Començarem, com sempre, amb una mica de respiració, de presa de consciència i d'encalentiment. Molt bé, tanquem els nostres ulls, sentim tot el nostre cos, sentim la nostra respiració, farem una respiració completa, col·loca la mà dreta damunt el pit, la mà esquerra damunt l'abdomen i la farem en moviment. Atenció, inspirem, obrim els braços cap als costats, expir també cap enrere, expiram, traiem l'aire pel nas i recuperem posició inicial de les mans. Continuem, inspira, obri, agafa aire, omple els pulmons, expira, traiem tot l'aire pel nas, recol·locant mans i tercera i darrera pràctica, inspirem i expirem. Recorda que a teva pot fer més pràctiques de respiració completa. Retirem ara les mans, tancam els ulls, observant, sentim i ens preparem per fer la pràctica d'encalentiment articular. Per tant, ara estiraràs les dues cames cap endavant, d'acord? I des d'aquí començam pràctica dinàmica. Atenció, ara inspira, allarga els braços, inspirem estirant bé dits de les mans i dits dels peus, expira, flexiona dits de les mans i dits dels peus. Inspirem, obrim, expirem, flexionam, inspira, estira els dits de mans i peus i expira, flexiona. Aquí mantenim la pràctica estàtica durant uns segons. Inspirem, obrim i expirem, relaxant, tancant els nostres ulls i observant. Molt bé, ara inspira, tornem a obrir els ulls, continuem amb les pràctiques dinàmiques, estira braços, junta dits de les mans i ara apunta els dits cap amunt, de mans i peus, expira, flexiona cap a baix, mans i peus, repetim, inspira, puja cap amunt, expira, davalla cap a baix, inspirem, pujam i expirem, davallam i aquí mantenim la pràctica estàtica durant uns segons. Molt bé, i ara inspira per sortir i expira, relaxa. Torna a tancar els teus ulls, observa i sent el teu cos. Molt bé, i ara obrim els ulls. Comencem amb pràctica també dinàmica de colzos. Ara estira els dos braços cap endavant, gira les palmes de la mà cap al sostre, inspira, agafa aire i expirant, flexionam els colzos i amb les mans mos toquem els ombros. Inspirem, estiram, expirem, flexionam. Inspira, allarga, expira, flexionam i darrera pràctica, inspirem cap endavant i expirem, flexionam. Mantenim aquí la pràctica estàtica durant uns segons, abdomen actiu, per sortir inspires, allargues i expires, relaxes, tancant els teus ulls, observant. Molt bé, tornem a obrir els ulls i ara entrellaça dins de les mans i t'agafaràs el genoll dret per davant. Inspirant i estira el genoll cap en el pit tot el que puguis. Inspira i estira la cama dreta cap en terra. Repetim. Expirant, flexionam. Inspirant, estiram. Expira en flexió. Aquí mantenim la pràctica estàtica. I inspirant, estiram. Tanca els teus ulls. Tornes a observar, a sentir. Inspira, obres els ulls i ara la mateixa pràctica en l'altre genoll. Flexiona el genoll esquerre, inspira, agafa aire, expirant, flexionam, inspirant, estiram, expires en flexió, inspires en extensió i expirant, flexionam. I mantenim la pràctica uns segons. Molt bé, i ara inspiram, estiram. Aquí tanca els teus ulls, observa, sent
I preparat per la darrera pràctica d'encalentiment d'avui, zona cervical, atenció, inspirant, pugem el cap, expirant, baixem el cap, inspires cap amunt, expires davallant, i tercera i darrera pràctica, inspira, puja cap amunt, expira davall, molt bé, inspirant, i la mirada cap al centre, mantén el silenci, l'atenció i la concentració durant tota la pràctica. Intenta que la teva ment estigui aquí i ara, present. Molt bé, fet aquest encalentiment, anem a la pràctica de Surya Namaskar. Per això, mos incorporarem, atenció, mos col·locarem drets, dretes, damunt la colxoneta i a la part de davant de la colxoneta. Molt bé, aquí farem una pràctica completa de Surya Namaskar i si vols que teva la pots repetir fins a 3 pràctiques completes. Molt bé, braços de vora el cos, cames estirades, inspirem els braços cap amunt, juntes les palmes en Prana Mudra, expirant, baixant palmes davant del teu pit. I ara inspira els braços cap amunt i cap enrere, expirant, baixem els braços cap endavant, fins que les mans toquin en terra. Si no toquen en terra, flexiona un poquet els genolls perquè arribin una mica més. I ara, atenció, cama dreta, inspira, una passa llarga cap enrere, apoya el genoll dret en terra, molt important. Expirant, estira't l'altra cama cap enrere i formes un ple inclinat en el teu cos. I ara davalles genolls, pit i front en terra. Els colzes ben aferrats en el cos i inspirant, estires cap amunt, pujant a la cobra, Bhujangasana. Doblegues els dits del peu i puges la cadera cap amunt i puges a la muntanya. Inspires, la cama dreta va cap endavant, se queda enmig de les dues mans, el genoll esquerre en terra i ara la cama esquerra va cap endavant, inspirant, pujant braços amunt i enrere, expirant les palmes de les mans davant el pit. Molt bé, ara relaxa, sent en la mà dreta damunt el cor i la mà esquerra damunt la mà dreta, el batec del teu cor i l'energia que mobilitzes amb aquesta pràctica de Surya Namaskar. Ara hem fet mitja ronda en cama dreta i a continuació farem l'altra mitja en cama esquerra. Preparats i preparades, tornem a la postura inicial. Inspira, braços amunt, expira, palmes de la mà davant el pit, inspira, braços amunt i enrere, expira, braços que baixen cap endavant i cap a baix, toques sense les mans en terra i cama esquerra cap enrere, ara l'altra cama cap enrere i baixam genolls, pit i front en terra, inspira cap amunt, Bhujangasana, expira, puges a la muntanya, inspira, la cama esquerra cap endavant, l'altre genoll en terra, inspires, duim l'altra cama cap endavant i amunt braços, i ara expirant les palmes de la mà davant el pit. Molt bé, i ara directament anem a la pràctica de relaxació final. Si vols repetir aquesta pràctica, ho pots fer que teva. Mos tomem l'esquena a la colxoneta, les cames un poquet estirades, els braços també estirats de vora el cos, aquí tanca els teus ulls i encara sentiràs les efectes de Surya Namaskar mentre estiguis tombat en terra. Relaxa, sent el teu cos, sent com en la inspiració puja cap amunt el pit, en la expiració baixa cap a baix. I vas comptant les teves respiracions a mesura que vas relaxant. Pots fer una visualització d'un lloc agradable, tranquil, que et faci sentir bé, que et dugui bons records. Relaxar tot el teu cos, relaxar la teva ment, amollar i entrar en un estat de calma, de pau, d'harmonia. Bé, aquesta relaxació la pots allargar el que vulguis a que teva i ara a poc vas sortint de la pràctica de relaxació fins a seure en postura de Sukhasana per cantar tots junts el mantra de final de classe Som Shanti. Atenció, inspires, agafes aire,
expirant. Om Shanti Shanti Shanti. Hare Om. I moltes gràcies a tots. Fins la propera setmana, un bes als tels, us enjoro molt, aviat ens veurem. Adeu!